Tots ben concentrats per les proves de competències bàsiques de llengua estrangera i en especial la científico-tecnològica, que és novetat aquest any. Diuen precisament que aquesta ha estat la més complicada, en especial per a aquells que no fan l'itinerari científic. Ha estat difícil perquè sortíem els temes que no havíem treballat i de majoria d'alumnes, bueno, jo sí, però hi ha molta gent que no fa el quart d'ESO científic. Jo no faig ni tecno ni, ni res de ciències, llavors pues, no sé molt. Jo faig tecnologia i física i química. Havíem fet algunes matèries a classe, però hi ha hagut una part que havia de recordar coses que havíem fet a primer d'ESO o a segon. Ja són cinc anys celebrant aquestes proves d'avaluació i des de la directiva creuen que els alumnes cada vegada se les prenen més seriosament. S'han anat assentant, s'han anat assimilant i eh, també hi ha tot un treball informatiu previ a les proves. Enviem informació a les famílies, eh, es treballa el, aquest aspecte de tutoria, s'informa als alumnes quin és l'objectiu d'aquestes proves. Els resultats de les proves serviran per veure el grau d'assoliment de les competències que tenen els alumnes de quart d'ESO i a partir d'aquí els centres podran fer una correlació entre els seus resultats educatius i els de tot Catalunya.